En concret hem volgut fer precisament una proposta que pretengui organitzar una campanya de lluita contra el frau fiscal en un context com el nostre, l'estat espanyol, on realment la qüestió del frau fiscal és especialment preocupant i escandalosa. En concret, què proposem? Proposem 5 coses. Proposem, en primer lloc, impulsar una campanya de denúncia i sensibilització sobre la realitat del frau fiscal a l'estat espanyol. És veritat que en el context del 15M és una de les qüestions que ha aflorat i que comencen a desvetllar-se i a saber-se més dades, però creiem que no és prou encara la sensibilitat social que hi ha per saber 2 dades bàsiques. Per exemple, una, que tenim un frau fiscal del 23%, fet que Gesta, el sindicat de tècnics d'Hisenda, calcula que suposarien uns 80 o 90.000 milions a l'any, i que aquest frau fiscal, el 72% d'aquest frau fiscal està comès per les grans empreses i fortunes. Per tant, creiem que és un element fonamental en aquest sentit. En segon lloc, potenciar la detecció i actuació sobre les grans bosses de frau. Com dèiem, més del 70% del frau fiscal existent és comès per les grans fortunes i grans corporacions. A finals del 2010 també calculem que hi havia més de 52.000 milions d'euros que circulaven en el nostre país amb bitllets de 500 euros. Recordem que 1 de cada 4 bitllets de 500 euros està a l'estat espanyol. Una xifra que correspon a més del 65% dels bitllets totals en circulació. És a dir, que en aquest sentit tenim una situació també extraordinària. I més en un plànol global s'estima que més de 10 bilions de dòlars estan sent gestionats per paradisos fiscals, a prop d'una quarta part de la riquesa mundial. En tercer lloc, com veieu a la proposta, el que plantegem és incentivar la reorganització de l'actual administració tributària per una qüestió evident. No hi ha suficient personal per gestionar un fenomen que ens desborda i que en el cas espanyol és especialment preocupant. El ràtio de personal inspector per contribuent a la Unió Europea està en 42.000 persones per funcionari, mentre que a Espanya aquest ràtio es dispara a 102.000 persones per funcionari. Per tant, creiem que aquest element mereixeria una remodelació organitzativa en un context de retallades, precisament, però que incentivés o busqués l'eficàcia de l'administració tributària. Creiem que això va més lligat a una qüestió de voluntat política, perquè els recursos que es podrien extreure són molt més importants que no pas la despesa que podria comportar crear més llocs de places de tècnics i inspectors d'Hisenda. En quart lloc, plantegem un canvi en la normativa reguladora, ampliant les penes que cometin delictes en paradisos fiscals. Creiem que aquest és un element especialment també preocupant. Creiem que aquest debat no es pot fer estrictament en termes locals o estatals, sinó que és necessari afavorir un debat social sobre la necessitat d'impulsar mecanismes europeus i internacionals de lluita contra el frau i els paradisos fiscals. En un context com aquest, on hi ha hagut un clar divorci entre poder i política i on el poder recau o està fonamentalment als mercats financers i en l'economia i en les finances, creiem que la política ha quedat absolutament segrestada i al descobert d'una situació on hauria de reprendre aquest poder. En aquest moment, en un context de globalització, aquest poder no es pot reprendre d'una altra manera que no sigui a un nivell supraestatal i per tant a un nivell europeu i internacional. Des de la societat civil, per tant, és necessari impulsar aquest debat. Passem, i això aniré ja molt més ràpid, perquè cal, potser ja m'he repetit i insistiré, perquè el frau fiscal és una realitat que impedeix en aquest context de retallades, de dèficits, d'alguna manera dilapidar o com s'estan dilapidant els recursos públics o com s'estan dilapidant drets socials i universals, impedeix destinar precisament la quantitat de recursos necessaris per drets fonamentals i drets universals a totes aquestes qüestions, però també per una qüestió de justícia, d'igualtat i de progressivitat. Recordem, per tant, que el 23% a nivell espanyol de frau permetria recaudar 90.000 milions d'euros. Recordem que Espanya és el 10è país a nivell mundial amb més frau fiscal de tot el planeta.